Les falles, perquè són un element sincer, efímer, passa ràpidament, que no deixa més registre que unes fotografies, uns esbossos i uns textos. Precisament, tindreixen un suport físic continuarà tenint futur. Jo crec que sí, perquè efectivament les falles són una cultura material. El primer és que són una cultura material, són cultura en molts sentits, però el primer és una cultura material, tot el negoci al voltant de la falla, de la construcció, i hem de veure falles físicament,